Mas, avui som 10 de novembre de 2007 i som a Sant Jaume dels Domenys, una població del Baix Penedès. En la sala en la que entrarem ara està tenint lloc una trobada de Laxant Fans. És una trobada que s'ha organitzat per tal que els fans de Laxant Busto que estan associats dins el club de fans puguin tenir el plaer de conèixer els Laxant Busto en persona i a més de tenir una actuació privada només per ells. Entrem de seguida i veurem que estan dinant. No, enseguida s'ha fet, una hora i media. Aquesta noia és la Lali i és la culpable de que tot això estigui passant, és una de les culpables. Com va començar? Com ho va organitzar això? Això des de la primera reunió del club, abans de començar a muntar-lo i tot, ja se'ns va acudir que havíem de fer una trobada. Després va coincidir al cap d'un temps que un d'ells ens ho va proposar, vam començar a apuntar-ho, a pensar coses, els vam ensenyar tot el que teníem buscat i els vam demanar una data, ens la van donar i aquí estem. Coincideix que acaben d'arribar de fora, em comentàveu l'altre dia. Sí, van arribar diumenge passat de Xile, Argentina, han estat tothom per allà i entre el jet lag i tal, però bueno, estan cansats, eren 20 persones, així que hem flipat amb la gent que s'ha apuntat de cop i no pensàvem arribar a aquesta xifra. Hem tingut problemes amb un altre emplaçament que teníem perquè era molt petit, però ens va quedar petit i bueno, estem també molt contents de... Quanta gent hi ha en concret? Hi ha 71 persones. 71 persones que s'han afegit amb un dinar amb els Laxant Busto, que a més segurament tindrem la sort de tenir alguna actuació també. Sí, alguna cosa bona. Sí, estic menjant una paella mar i muntanya, acabo de començar a tastar. Jo no em queixo. Sí, el dinar perfecte. Vosaltres ja seguiu els Laxant Busto molts anys enrere. Aquest canvi de cantant, què us ha semblat? A veure, al principi bastant impactant, però a la llarga molt bé. Jo crec que ara musicalment està en el moment més alt de la música i hem millorat moltíssim. Ni la força d'un sol punt, ni abraçar la foscor, ni sentir-te exclòs del món. Res d'això. Profiterols? Sí. Amb xocolata? Són les postres, no? Sí. Molt bé.